Qué bien. Lluïssa. Pot pareixer poca cosa, però els nostres 67.000 clients inverteixen cada any en obra social perquè persones com Fina puguen recordar el nom de la seva filla almenys un dia més. Sembla poc, però té un valor incalculable. Descobreix el valor incalculable de ser client de Caixa Ontinyent. Caixa Ontinyent patrocina este informatiu. Tres persones moren ofegades a la platja dels Marenys de Tavernes de la Valldigna. Les emergències es retardaren 20 minuts més a localitzar els banyistes de Tavernes per una confusió. Tres persones, dos homes de 60 anys i una dona de 45 anys, veïns de Rafael Guaraf i Alcida, morien ahir a la vesprada ofegades a la platja dels Marenys de Tavernes de la Valldigna. El tràgic succés es produïa sobre les 18:30 hores. Els dos homes eren rescatats de la mar per altres banyistes i la dona era treta de l'aigua per membres de la Creu Roja. Tots ells estaven ja inconscients. Bombers de Consorci, policia local i membres de Creu Roja que s'havien desplaçat fins al lloc iniciaven les maniobres de reanimació cardiopulmonar fins a l'arribada dels mitjans sanitaris. El CICU, el Centre d'Informació i Coordinació d'Urgències, mobilitzava una unitat del SAMU i una unitat de Servei Vital Bàsic, però lamentablement l'equip mèdic només podia confirmar la defunció de les tres persones. A més, els serveis sanitaris assistien a tres dones per crisi d'ansietat i van ser donades d'alta in situ. L'autòpsia judicial revelarà les causes dels ofegaments, però cal destacar que aquesta platja es troba fora de la zona urbana, concretament entre les platges de Seraco i Tavernes, i no disposa de servei de socorrisme. A més, l'estat de la mar era complicat aquest dimarts en la zona, amb bandera roja en la resta del municipi i altres poblacions pròximes. L'alcaldessa de Tavernes, Lara Romero, i els regidors de serveis, José Enrique Cunyat, i de Turisme i Seguretat, Emilio Fonseca, acudien fins a la platja dels Marenys una vegada van ocórrer els fets. L'Ajuntament de Tavernes ha emès un comunicat mostrant les seues condolences a les famílies de les persones mortes, ha decretat també tres dies de dol i es va convocar un minut de silenci que ha tingut lloc este matí a les portes del consistori. 8 hem sabut que les emergències van perdre 20 minuts en localitzar els banyistes de Tavernes per una confusió en la localització dels cossos. El primer avís que es va rebre en la policia local de Seraco els va dirigir fins a la platja de la Huir, és a dir, a l'extrem sud de la platja de Seraco, colindant amb la de Gandia. Després de 20 minuts de búsqueda infructuosa, reberen un segon avís des del 112 que els remitia fins a la platja dels Marenys de Tavernes. Sobre les 6:15 de la vesprada es recebeix un avís de l'112 en el qual ens informen de que tenim una parada cardiorrespiratòria en la platja de la Huir, en aquest cas entre el que és la platja de Seraco i la platja de Gandia. Els efectius de lo que són platges, clar, com és una zona que és verge i no està vigilada, desplacem lo que són els servicis sanitaris tant de la platja de Seraco, Salvament i Socorrisme, com el quad de policia local. Allí mateixa pues, ja ens reunim amb policia local de Gandia, està també el tema del parc de bombers i comencem a fer voltes per la zona i no localitzem res. Al moment es recibeix una altra crida de l'112 confirmant que el que són les persones, en aquest cas, que estaven en parada, estaven en la zona de Tavernes. O sigui, van tindre que van perdre 20 minuts intentant localitzar les persones i van mobilitzar tots els efectius ja a la part de Tavernes. Una confusió letal i amb fatals conseqüències. La policia local de Seraco va ser de les primeres en arribar al lloc i ens contava amb el que es va trobar. Clar, la primera intervenció és que ja n'hi ha dos cossos que estan al sec, suposadament la quarta persona que estava en ells va aconseguir rescatar un. En aquest moment Creu Roja de Salvament de Tavernes està traient un altre més uns altres banyistes que aconseguien. I a partir d'ahir ja vam coordinar tots els efectius, repartim-nos en cada cos per començar a fer els treballs de RCP i cardiorrespiratori. En aquest cas vam utilitzar tot el material que tenim a disposició de l'ambulància, va vindre el SAMU i finalment el resultat va ser que no van poder salvar les vides d'aquestes tres persones.
L'Ajuntament de Tavernes ha declarat 3 dies de dol oficial i en memòria de les víctimes s'ha guardat este migdia un respectuós minut de silenci. L'alcaldessa Lara Romero destacava que la platja on va ocórrer la tragèdia és una zona protegida i apel·lava a la responsabilitat individual. És una zona realment protegida, totes les dunes estan protegides. Com veuen a les imatges, està totalment indicat que és una zona no vigilada. Per tant, també doncs, bueno, depèn també de la decisió individual de nadar o no en esta zona d'especial protecció. Després de conèixer que la Generalitat ha donat llum verda a la declaració d'impacte ambiental per executar la prolongació de l'autovia del Morquí a la Safor en la carretera CB60, hem buscat reaccions al respecte d'este tema. En este sentit, destaca la valoració que realitza el president del Cercle d'Economia de la Safor, el CES, Ramon Soler, que assenyala que a partir d'ara, que realitza esta inversió és una qüestió de voluntat política. Soler assegura que a pesar de que la Generalitat puga presentar un cert nivell d'endeutament, esta actuació ja està contemplada i existeixen diverses fórmules de finançar unes obres que es consideren fonamentals per a continuar vertebrant el teixit econòmic de la Safor i la seva relació amb les comarques centrals. Sobre la llum verda, la CB60 també hem conversat amb l'expresident de la Mancomunitat de Municipis de la Safor i alcalde de l'Alqueria, Boro Femenià, que també defensa la necessitat d'executar quan més pronte possible la infraestructura. Com a màxim representant del PSPB en l'ens comarcal, Femenià ha explicat que els socialistes sempre han donat el seu suport a esta nova via d'alta capacitat. I mentre alguns veuen la infraestructura com a imprescindible, des del col·lectiu cívic Plataforma per l'Horta de la Safor, valoren ja la necessitat de fer un pas més enllà en les accions per evitar que la nova carretera es converteixi en una realitat. Un dels representants d'este col·lectiu, Rafa Terol, ha indicat que en estos moments la declaració d'impacte ambiental de la CB60 encara no ha estat oficialment publicada en el Diari de la Generalitat Valenciana i que estan estudiant la possibilitat fins i tot d'obrir la línia judicial per a paralitzar l'execució del projecte. L'home de 41 anys i d'origen albanès viatjava fins a la localitat de la Safor per a intentar localitzar a la seva exparella sentimental després d'haver-li amenaçat de mort. Mesos arrere, la víctima, una dona d'origen txec, havia viatjat fins a Espanya i s'havia establit en una localitat valenciana per a fugir de les agressions que patia en el seu país per part del detingut, amb el qual té 3 fills en comú. Des d'aquest moment havia rebut nombroses trucades telefòniques del detingut que va aconseguir localitzar-la i fins i tot va amenaçar-la amb assassinar-la i enterrar-la deixant-li una pala en l'habitatge. Les amenaces van seguir per telèfon, va arribar a enviar-li una fotografia en la qual apareixia la víctima travessada amb un matxet i li advertia que anava a tornar a Espanya. A principis d'aquest mes, el detingut va complir la seva paraula i va tornar a Espanya, va contactar amb la dona i li va fer saber les seues intencions, que estava a buscar refugi en un altre domicili i va alertar a les forces de seguretat. La Guàrdia Civil de Gandia va establir un ampli dispositiu de cerca i finalment van aconseguir localitzar l'home en les proximitats del domicili on s'amagava la dona i detindre'l. La dona no havia denunciat mai cap dels fets ocorreguts. L'autoritat judicial ha decretat el seu ingrés a la presó i se li atribueix un delicte de maltractaments en l'àmbit familiar, violència de gènere. Les diligències han sigut entregades en el jutjat de violència sobre la dona número 1 de Gandia. Xeresa inicia demà les festes de moros i cristians. Dia de la música, dia dels alardos, dia de la festa gran i dia de la reconquesta. Estes 4 jornades ompliran els carrers del municipi fins diumenge que ve. L'any passat es van celebrar per primera vegada les festes de moros i cristians al municipi. La d'enguany és la 2ª edició. L'associació que organitza les festes ha preparat un programa més ampli i variat per a estos dies en què la música i les desfilades són les grans protagonistes. La veritat que este any l'associació ha fet una festa molt forta i ha ampliat els dies i la veritat que tenim moltes ganes de que arribi. Pretenem que no siga sols una festa d'àmbit local i que vinga tota la comarca a veure'ns i a recolzar-nos. En 2019, durant la celebració del 50 aniversari de les festes patronals, es va organitzar una desfilada de moros i cristians com a acte especial. Després de l'èxit obtingut, al setembre del mateix any, els xeresers i les xereseres es van animar a crear una associació cultural. Des d'aleshores, no ha parat de créixer.
L'any passat érem 160 socis i ara, a dia d'avui, som 183 persones. I realment és que el bo d'esta festa és que no és sols gent del poble. Tenim gent de Xeraco, gent de Barx, d'Oliva, molta gent de Gandia. Entonces, que per unió familiar o per unió d'amistat ha acabat vinguent a Xeresa a sí. Morts i Cristians. I això, pues, obre, nosaltres ho diguem, tenim les portes obertes a tots. Entonces, és una festa que segur que anirà més. Però tu no treballaves a les 9? Pot parecer poca cosa, però els nostres 67.000 clients inverteixen cada any en obra social perquè dones com Anna puguen seguir amb la seva vida laboral com l'havien planejat. Sembla poc, però té un valor incalculable. Descobreix el valor incalculable de ser client de Caixa Ontinyent. Caixa Ontinyent ha patrocinat este informatiu.